La primera es titula La casa al cantó, per a Rosa, Arnau i Nerea, per a la nostra casa al cantó. Visca la casa del cantó, és una casa sense història, és una casa sense records, és només la casa del cantó. És una casa que no és meva, ni teva, ni nostra. És una casa sense arrels, que no ens reconeix quan parlem. Només és la casa del cantó. És una casa que no és meva, ni teva, ni nostra. Somriu estranyada quan li parlem. Apenas ens coneix, és la casa del cantó. Pobreta ella, no ens va triar. Allà en el seu cantó no ens esperava. Visca la casa del cantó. És una casa sense història. És una casa sense records. És només la casa del cantó. Ni meva, ni teva, ni nostra. Ara la mireu. No em senten? Ara doncs. Ara llegir el poema Avui de matí. Avui de matí, el sol i la mar no s'han mirat a la cara. S'han despertat disgustats, perquè només poden tocar-se un instant a trenc d'alba. Avui de matí, el sol i la mar no han creuat mirades, perquè la boira entre ells les ha tapades. I per acabar, vos llegiré el poema Un dia em moriré, que és una forma d'explicar la senzillesa en què ens anem, tots ens anem un dia, i si podem fer-ho de forma senzilleta, millor. Un dia em moriré. Un dia em moriré. Un dia qualsevol, un mes qualsevol, em moriré. Pot ser que ploga o que faça sol, quasi que no neve. Serà un dia qualsevol de qualsevol mes. Un dia em moriré i ningú no ho sabrà. Em moriré callat, o pot ser parlant amb ningú. Ningú, precisament, ho sabrà, però em moriré. Aquesta nit pot ser, o demà, em moriré. Ningú sap què mire quan mire, ni sap què somnia quan somnia. Ningú ha de saber que un dia em moriré. Serà un dia qualsevol de qualsevol mes de l'any. Serà quan toque, que diuen els entesos. Ningú, però ningú ho sabrà. Gràcies. Yo no sabía que escribía.